retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. La safanòria, com caben moltes plantes per metre quadrat, fem sembra directa. ¿Vale? Entonces, se sols començar a sembrar final d'agost, perquè la calor, si sembres en juliol, té massa calor i no germina bé, i pots estar sembrant tot l'hivern fins que vinga a travegar calor. És una planta prou rústica. En quant a plagues, el que són insectes, li n'ataquen ben poquets, i el que sí que, degut al seu creixement, perquè veieu així la gran quantitat de fulla que fa, pues, sí que potser és convenient aplicar-li algun fungicida tipus coure per el tema de les humitats. És prou versàtil, ¿vale? Se pot gastar com a postres, per exemple en tarta de zanahòria, es pot gastar. També en bollits, en xips, ara està de moda el tallar la fineta i fregir-la i donar-li un colp perquè quede cruixent, crocante, que diuen. I és una planta prou versàtil, es sol gastar prou. La morà, la gent pensa que és una cosa nova. Doncs no, la morà és l'autèntica, és la primera. La taronja, que és la que estem tots acostumbrats, ixa és posterior a esta.